Bon dia! La nostra bombolla i el sol. Un dia més al Serengeti. Anem a esmorzar. Què vols? Són 7:15 al matí, ja estem marxant. Avui ens esperen 3 hores per arribar fins al Ngorongoro, al cràter. Allà farem el safari i anirem a dormir al mateix lloc que vam dormir a Karatu abans de venir cap aquí. Avui som els primers de marxar, Bumbi, ¿qué tal? Buenos días. Buenos días, ¿qué tal? ¿Has descansado? Sí. ¿Sí? ¿Y tú? También. ¿Todo bien? Todo bien. Ja som a la porta de sortida del Serengeti, ens acomiadem. Cada vegada que entres i surts del parc, el guia ha d'anar a fer paperassa, tant per l'entrada com per la sortida. Ara sortim del Serengeti i quan entrem al Ngorongoro ens tornarà a tocar fer paperassa. Així que compteu que és una estoneta que el cotxe para, es poden anar als lavabos, que són gratuïts, estan prou nets, almenys aquests. Hi ha una mica de botiguetes, cafeteria, zona de pícnic. Mira com mira. Aquest restaurant es menja molt bé. En aquest hotel.